Els infants aprenen sempre i en tot lloc. Així, tots els espais de l'escola són espais d'aprenentatge. Aprenen quan juguen amb la cuineta al pati, quan pinten a les aules, quan juguen al bosc, al menjador, quan sortim a regar les plantes al jardí, a migdia al dormitori, a l'hort. Per tant, tenim molta cura dels espais. L'escola dona molta importància a l'espai migdia. Així, nosaltres disposem d'un menjador amb cuina pròpia i una dietista que s'encarrega d'elaborar els menús per cada mes de forma acurada. De la mateixa manera, en aquest espai migdia és molt important l'estona de dormir. Els alumnes de 3 anys tenen un dormitori on poder fer la migdiada i els alumnes de 4 i 5 disposen d'una zona de descans al seu pati. Però per nosaltres no només és important els espais, és fonamental quins materials oferim als nostres alumnes. Com ha de ser aquest material? Un material variat, de qualitat i amb un propòsit concret, que permeti experimentar, tenir iniciativa, alhora que treballar amb rigor allò que ens interessa. Com ho fem? Potenciant al màxim les relacions i amb activitats variades, tant de gran grup, de petit grup com individuals. Aquesta varietat permet treballar la iniciativa, l'atenció, la perseverança i les relacions de diferents maneres, tantes maneres com maneres tenen els infants d'aprendre. Així doncs, els nens formen part del seu grup d'edat, per exemple, la classe de 3 anys baldufes, però també formen part d'un altre grup. És un grup de color, per exemple, el grup dels vermells. Està format per nens de 3, 4 i 5 anys amb una tutora diferent. Cada setmana es troben aquests grups de color dues sessions per anar als espais d'aprenentatge compartit. Quins espais? Doncs hi ha una mica de tot. Natura, minimons, construïm, llum i color, teatre. Amb aquests espais pretenem posar en joc les diferents capacitats, promoure les relacions i aprendre els uns dels altres. En definitiva, gaudir de la descoberta i despertar la curiositat per aprendre és el que orienta la nostra metodologia.